Mireu el que tinc que fer per guanyar-me la vida. Fill de puta. Us ho dic en carinyo, Bé, senyores i senyors, simplement vos dono la benvinguda així a este teatre Miquelet, Avui la intenció és fer-vos riure per l'amor de Déu, sí o no? Sí! Que vos ves desanimats, vos ves preocupats per el Camps, pel Francisco. Que sí, que esteu preocupats? Que sí? Bueno, avui està un poc més content, que crec que ha vingut, m'ho han contat, ha vingut Mariano Rajoy, que sí, estan els dos ahí. Francisco, no vale, Francisco. Per fer així, per què fa Mariano Rajoy sempre així? Perquè sempre té la goteta de llet ahí. Bé, ja parlarem, bé. No, això m'ho he inventat ara, Això borreu-ho. Tocarem a Francisco, que està en casa, ara està preocupat. Me llamo Camps. Forrest Camps. No patir, home, pobret meu, hòstia, que l'han pillat en unes facturetes de 30.000 euros. 30.000 euros en tratge, que ja vas dir, me caguen Déu! I jo, clar, he dit 30.000 euros en tratge, i el veus i dic, pues si no es lluïsses. No. De veres, home, és que el veus en... Què diu? Per l'amor de Déu, planta el tipo, afeita, fes algo... Mira que traje me he comprado de Milano, Que en l'hòstia trajes de Milano, 30.000 euros. Me diu, que potser donaria igual que eres en xandall, me caguen Déu. No patiu. Mira, l'altre dia... Hòstia, no ho puc evitar. Ho tinc en el tamboret. L'altre dia vaig veure això. Vaig veure una foto que estava en el Ricardo Costa, sabeu qui és? El número 2 del PP, que és un figurí. Que quan el veus dius, coqueto. Míralo, a que sí, dígame que sí. Míralo, hòstia. Molt bé. Molt bé. Per això el Ricardo Costa i el Camps, me va fer molta gràcia aquesta foto perquè estan els dos mirant-se ahí en el congrés dient... Però mireu-les, estan mirant-se com dient... On t'han fet el tratge? On t'han fet el tratge? I l'altre, sa corbata! Francisco, ai, pues Ricardo, la teva camisa. Ai, maricons, bé. És que per l'amor de Déu són insuperables, me caguen l'hòstia, són los amos de l'humor, hòstia. És que tu veus els altres perquè tu veus l'oposició, per l'amor de Déu, tu veus a l'Alarte. Heu vist a l'Alarte? El del Partit Socialista, l'Alarte, que té el... I per l'amor de Déu, això què és, hòstia, una pinta de retoret que té, de seminarista, no, mira... És que l'altre dia vaig obrir... Jo sóc aixina, Jo l'altre dia vaig obrir... Perdoneu, me venen al cap coses. L'altre dia vaig obrir un diari i vaig veure l'Alarte, mireu-lo, Mireu-lo, no ho puc evitar. Míralo, una cara de monaguillo que té. El vas veure de cordial reunión, Alarte, Jorge Alarte, de cordial reunión con el arzobispo de Valencia, don Agustín García Gascó, que és medieval. Però què van néixer allí, en aquella època, No és medieval de veres, està conservat en formol. Puta mare, tenen unes càmeres d'aire que se posen... I totes les nits dormen allí com els vampires. Mireu-lo, el Alarte, en una cordial reunión con Agustín García Gascó, un home, progresista. En la reunión, según dice aquí, se evitaron hablar de temas conflictivos para no herir la sensibilidad del arzobispo, que dius, ja me cague en l'hòstia puta. Mireu-lo si encara li cau la goteta de llet per ahí, home. Perquè fa 10 minuts estaven allà al costat. Jo què sé, un aplaudiment per l'Arte, per l'amor de Déu. Doncs així estic, contant històries medievals en un món molt medieval, València, València, jo crec que fa molts anys... Això és una inquietud meva, Perdoneu, que sempre em ve al cap al principi de l'espectacle. Jo crec que fa molts anys en València van fer 2 forats per a les cames de Rita, això és de veres. No ho sabíeu, en sèrio? En l'època medieval van fer 2 forats, per a les cames de Rita. La van enfilar allí. Això és de veres. Va, vos ho faig un poquet, va, sí. Un poquet de Rita. Vinga, va, mira, striptease medieval. Fuaga! Senyores
Senyors, senyors, dedicat al públic del Miquelet, un poquet de la Rita de Podeplom. A veure si se'n recordem d'això. A veure... Valenciano! A què fa por, I bo per la goleta no és, Valencià! Mireu. Jo sóc conscient. Jo n'hi ha una cosa que... Per què ho faig això al principi dels espectacles? Per què? Perquè d'alguna manera jo li dic al públic, és una declaració de principis. És com si jo vos diguera, Txell, jo faig un tipus de teatre en el qual exagere les coses. Les exagere. Sí, no diga que no, que les exagere. Les exagere. Però lo justet. Senyores, senyors, tornem al rotllo medieval. Vam fer 2 forats en l'època medieval, per les cames de Rita la van enfilar allí la Rita. I la Rita, tápalo, tápalo. Échale porlan. I quan es meneja Rita, perquè allò es va secar, quan es meneja Rita, es meneja tota València, que sí, Per això, valencians, de vegades, notareu xicotets terratrèmols a València. De veres, això que dius, hòstia, que és un terratrèmol, carinyo, folla, mare! Jo què sé, perquè igual creu que s'acaba el món, igual, Folla! I vale! Au, Pues no són terratrèmols, bobos. És Rita, que se n'ha anat a prendre un cafè. Què collons un cafè? Un gin tònic! Aplaudiment, a veure.